Mireu, us porto una sorpresa. Avui us he fet un teatre de titelles. Amb un trosset de cartó hem tallat una finestra, amb un trosset de roba hem fet unes cortines i els decoreu com voleu. Això es diu, us haurà d'ajudar el pare, la mare, el germà, la germana. Mare, si teniu faena, voleu que l'estrenem? Sí? Doncs vinga, anem-hi. Hola, hola! Sabeu qui som? Mireu, jo em dic Nina i jo sóc el Teo. I aquests dies que estem a casa serem els vostres amics i jugarem aquí al teatre. I amb una miqueta d'imaginació podem volar, volar, volar fins a l'escola de la lluna i sobretot fins al pati, allà on sempre jugàvem i cantàvem moltes cançons. Voleu que cantem unes cançons al pati? Doncs vinga, som-hi! Al pati de l'escola hi havia un ocellet, oe, oa, li deien pica-soques i feia el seu niuet, oe, oa, pica-soques, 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 pica bé, adeu. I com tenim aquest balconet, no hi pot faltar el gall i la gallina, i diuen: el gall i la gallina estaven al balcó, la gallina s'adormia i el gall li fa un petó. Dolent més que dolent, què dirà la gent? Que diguin el que vulguin, que jo ja estic content. Meu, meu, qui són aquests, els gatets? Mare meus, diu, he vist un gatet molt petitinet, pujant la taulada i pren el solet. He vist uns gatets molt petitinets, pujant la taulada i prenent el solet. Mare meu, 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 es llepa les potes, mare meu, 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 no té por de res. Mare meu, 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 es llepa les potes, mare meu, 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 no té por de res. Què tal, com esteu? Hola, Nina, hola, Teo. Voleu un beset de gatet? Meu. Hola, hola, sabeu qui sóc? Sí, sóc en Pasqualet. Sí, fa molts dies que no he anat a l'hort. Segur que ho tinc tot sec. Ai, què haurà sigut dels meus encisams, les tomatetes, però ara me'n vaig corrent cap allà a recollir tot el que pugui i a regar bé. M'emporto el meu cistell amb l'esmorzar perquè avui tinc molta feina. Escolteu, Nina i Teo, em canteu aquella cançó tan bonica i tots vosaltres també del Pasqualet? La meva cançó, així m'animeu a anar-me'n a l'hort. Vinga, va, tots i totes. 1, 2 i 3. Pasqualet, si vas a l'hort, porta'm figues, porta figues. Pasqualet, si vas a l'hort, porta'm figues i albercocs si vas a l'hort. Hola, xiquets i xiquetes, com esteu? Soc la masovera, que me'n vaig a comprar al mercat perquè aquests dies m'ho he acabat tot. No tinc res, ni a la nevera ni a la despensa. Tinc de carregar bé, així que me'n vaig corrent al mercat, perquè ja sabeu que la masovera com fa? Hola, la masovera, hola, la masovera va al mercat, perquè la masovera el dilluns compra lluç, el dimarts compra naps, el dimecres compra nespres, el dijous compra ous, els divendres faves tendres, el dissabte tot s'ho gasta i el diumenge tot m'ho menge. Així que me'n vaig corrent. Hola, la masovera, hola, la masovera va al mercat. I nosaltres qui som? La lluna i el sol. No podem acabar aquest teatret sense cantar la cançó que us agrada més de totes. I així com fa la cançoneta anem a cantar-la tots i totes i us puig veure saltar, Diu: la lluna és molt petita i el sol és molt gran. La lluna té fred i el sol té calor. La lluna és molt petita i el sol és molt gran. I 1, 2, 3 i a saltar,
a saltar amb la lluna i el sol. Vinga, tots salteu! I a saltar, i a saltar, i a saltar amb la lluna i el sol. Xis, pom! Bé, amiguets i amiguetes, amb la lluna, el sol, el Teo i la Nina, ens despedim fins al proper teatret. Adeu! I jo us faig un petonet. Adeu, bonics i boniques. Mua!